L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roigé, ha fet una primera valoració molt positiva de la 76a edició de l'Expo Ebre. Tot i que encara no hi ha dades oficials, ha assegurat que enguany s'ha superat els assistents de la darrera edició, la del 2019, abans de la pandèmia de la Covid-19. El que més ha destacat l'alcaldessa ha estat la bona rebuda que han tingut els nous espais. Realment estem molt contents de quina ha estat la resposta de la ciutadania. Hem tingut molt més públic assistent i sobretot hem tingut molta assistència als diferents salons nous que hem creat aquest any. L'espai Ebretec, que ha estat un èxit, però també el nou espai de Taste and Fashion, que també realment ha tingut molt bona acollida i hi ha hagut molta gent i, a més, la gent ha repetit. Era el nostre objectiu. L'objectiu era poder generar activitat, fer que la gent s'ho passés bé i que la gent tornés a Expo Ebre, i així ha estat, i sobretot que participés de totes les activitats que s'havien portat a terme. A més, ens ha acompanyat també el temps, per tant, molt satisfets d'aquesta edició. Acabem d'entregar els premis als millors expositors. Ells també ens han mostrat la seva confiança i que han estat també una valoració molt positiva respecte a com els han anat aquests dies de fira i els contactes que han pogut fer i les ventes que han pogut fer. Per tant, en general, molt contents, perquè que un expositor et digui que repetirà l'any que ve ja vol dir que és un èxit per a nosaltres. Les idees innovadores i les noves tecnologies han sigut un dels punts més destacats d'aquesta Expo Ebre, ja que les empreses han pogut mostrar els seus projectes als visitants de la fira com a potencials clients. Sí, a ver, realmente el incorporar la tecnología LIDAR, ¿vale? Que es el conocimiento del terreno, como puede ser el SLAM también, ¿vale? Al final es robótica que siempre intenta ayudar al humano, ¿vale? Siempre intenta ayudar a las personas, ya sea con reconocer el terreno en este caso, ya sea para ver qué tipo de terreno tienes, qué tipo de estabilidad tienes, todo este tipo de cosas. Lo que fem ara és que hem arreglat la web i llavors oferim els plats que ja tenim a la cafeteria per importar. Plats i brioixeria, tant artesana com vegana com sense gluten. Llavors el que fem nosaltres en els plats, per exemple, és que cuinem i una volta s'han cuinat, el producte està a 90 graus, l'abatim de temperatura està a 3 graus i llavors això et permet tindre els tàpers a casa, a la nevera, guardats a 4 graus i duren una setmana. Però tot és una cuina natural i normal. ¿Vale? Llavors, dins de tot el que oferim, pues oferim tant menjar tradicional com vegà, com sense gluten. A la web està tot especificat. 21 Ràdio també ha estat present en aquesta 76a Expo Ebre de Tortosa. Durant aquest cap de setmana, la nova emissora de les Terres de l'Ebre ha realitzat sortejos, ha fet molts regals i ha fet programes i entrevistes, juntament amb Canal 21 Ebre. El creador ebrenc de continguts, Berti, i la consellera de Drets Socials, Violant Cervera, han passat per l'estand per a contestar les preguntes dels companys de 21 Ràdio.